Gracias, señora presidenta. En primer lugar, sumarme a la alegría del fallo del Tribunal Constitucional. Per 8 votos a 3, que es importante también decirlo, per 8 votos a 3 está derrotada la postura cavernícola de un partido que va a voler tornar la historia cap enrere, impugnant la igualdad de derechos de todas las personas y la igualdad del derecho a estimar como se vulga y cuando se vulga. Para mí es muy importante este día, como ciudadana, como persona progresista, y per tant, ni tan sols la compareixença del señor Cabré mos pot amargar el día de hoy. Efectivamente, la democracia y ser demócrata no es obviamente despreciar a aquel que no piensa como él, sino es todo lo contrario, respetar a aquel que no piensa como uno, ¿no? Y desde luego, no ni a mayor despreci, no ni a mayor despreci que negar un derecho que fa feliz a las personas no obliga a ningú y no nega un derecho a ningú. Això es un despreci democrático. Y això yo me ha referido como a cavernícola. Que vostès se senten aludits, y eso es una cosa ya de vostès, que tendrán que tratar vostès amb els seus terapeutes. Pero yo a eso le digo algo del pasado, a eso le digo poc democrático. Y de eso estem hablando precisamente cuando hablamos del presupuesto, de cualidad democrática, de derechos. Y que un conseller no pot vindre así a dir, desgraciadamente las cosas no son como me hubiera agradado que fueran. Porque vostè está así para algo. Porque vostè no pot vindre así únicamente amb la seva impotencia. Porque un conseller no está para explicarle a los altres la seva impotencia. Vostès están para cambiar la realidad. No para decir que la realidad es molt roïn. Porque para eso no se necesita ni un parlament, ni un govern, ni un conseller ahí segut. Dígame vostè com pensa cambiar esta realidad. No me diga que la realidad está molt mal. No me diga que el seu veí, que normalmente están en altres barris, no son veïns seus, está pasando molt mal y que vostè ho sap, y que tiene un malalt de Alzheimer en la familia. Evitad que no, porque això, per a una familia que tiene una economía holgada, no es un problema. No es tan de problema, més enllà del emotiu, el emocional, pero no es un problema económico. Pero a una familia que tiene 400 euros de ingresos sí que lo es. Y eso es lo que ustedes están condenando en estos presupuestos. Porque ustedes cuando hablen de todo gratis y de mamandurrias, que es lo que dijo la señora Esperanza Aguirre, que ustedes es que como son tan educados siempre parlen muy bien, pero hay que sentirlos, hay que sentirlos. Cuando ustedes parlen de todo gratis y de mamandurrias, per els poros, el sura, el neoconservadurisme, de deixar a la gente caure. Porque vostès se pensen que efectivamente son unos perdedores y no se merecen res. Porque aquí los únicos que se merecen algo, así los únicos que se merecen algo, señor Mari, tranquilícese, relaxese, relaxese. Señor Mari, por favor, señor Mari, no, vamos a terminar, no falta llamar al orden a nadie, si terminamos, deja. Mire, déjate, disculpe. Señor Mari, vamos a tranquilizarnos todos. Son las 8 de la tarde. No, señor Mari, ¿quiere usted que le llame al orden? Vamos a tranquilizarnos, vamos a acabar la comisión como corresponde, dejando hablar a la diputada. Cada uno ha dicho lo que ha querido, vamos a acabar a la diputada y nos iremos a casa y cada uno tiene la sensibilidad donde quiere. Señor Mari, repito, yo no quiero llamar al orden a nadie en una comisión de economía que es muy larga y dura muchas horas y que siempre ha sido una comisión de consenso. Vamos a dejar que cada uno diga lo que entiende que tiene que decir y vamos a dejarnos hablar. Señora Oltra, tiene usted tiempo. Gracias, señora presidenta. Mire, señor Mari, ni a una teoría, y no me estaba dirigiendo a usted, me estaba dirigiendo al conseller, pero ni a una teoría neoconservadora, escrita, parlada, que té el seu... el seu naixement més fort i la seva fàbrica d'idees en el Tea Party americà, que no m'ho invente jo, aixina, que és la societat dels perdedors i dels que se mereixen coses. Això és aixina. I això, n'hi ha rius de tinta escrit sobre això, que vostè, a més, això ho ha llegit perquè és una persona llegida. I aleshores, quan així se parla de todo gratis, s'està obviant absolutament que la gent paga impostos. Com que todo gratis? Es que tindre un servei públic no es tindre todo gratis ni es una mamandurria. Es algo que els ciutadans hem pagat en els nostres impostos. I per això, evidentment, defensem un estat de benestar fort
que garantisca els drets i el dret a igualtat i la igualtat d'oportunitats a totes les persones, que és tot el contrari del que defensen vostès i és tot el contrari d'este pressupost. Este pressupost deixa caure la gent vulnerable i dèbil. Per pobres, per discapacitats o per qualsevol altra circumstància que els situen en una inferioritat de condicions a persones que no han tingut eixa mala sort o no han tingut eixes circumstàncies en la seva vida. No és, desgraciadament, m'agradaria que el món fora d'una altra manera. Vostès fan el món aixina. El món no és injust perquè és una desgràcia. El món és injust perquè gent que fa pressupostos com els fan vostès fan este món més injust. Això no cau del cel. Això no és una qüestió de fe. Ni és una qüestió de fer així la dansa de cuando esto venga mejor el año que viene. Com que quan això vinga millor l'any que ve? No pot vindre millor si vostès fan això. El servei del deute s'ha duplicat de l'any passat avui. S'ha duplicat. Senyor conseller, sap vostè quants pressupostos els queden a vostès duplicant-se tots els anys en esta tendència al servei del deute? Que recorde, és pagar interessos, no amortitzar deute. Pagar interessos, duplicat, de l'any passat a enguany. Li queden 3 duplicacions i mos hem quedat sense pressupost de la Generalitat. Li queden 3 anys. Vostè me dirà, d'ací 3 anys, com no anem a governar, veritat? Ja, a vostè igual li té igual. A mi no me té igual. A mi no me té igual. I als ciutadans no els té igual que vostès, en esta política, en un endeutament, perquè a més han trencat tots els tòpics, que la dreta governa és millor gestora, mentida. Jo a tot el món el vaig a convidar a vindre així a veure-los a vostès. Han demostrat una absoluta incompetència. S'han endeutat quan n'hi havia ingressos per damunt de lo que n'hi ha ara, molt per damunt. I vostès seguien endeutant-se. Vostès són una ruïna, però han arruïnat la nostra economia pública per ara poder desmantellar-la i per ara fer ideologia, que és el que estan fent, no economia. Clar que se pot fer un pressupost millor, perquè no li apreten les tuerques als que més tenen. Vostès tenen poder per a ficar impostos. Què posen? Taxes judicials, que les paga igual el senyor Botín que l'últim desgraciat. Paga la mateixa quantitat. Pugen l'IVA, que la paga igual el senyor Botín que l'últim desgraciat. Però els impostos directos, això no. Les ICAF a l'1%. Impostos al que contamina, això no. Ara s'han tret una llei que de rondó claven les taxes judicials en una doble imposició, les de Gallardón i els del senyor Cabré. Així, el que vulgui justícia, que se la puga pagar. El que no, el clot, no se ho mereix, és un perdedor. I si no, que haguera tingut diners. Això és el que fan vostès en el seu pressupost. No me parli de copago en la discapacitat. Vostè sap que ja se paga. El que passa és que ara vostès ho van a descomptar de les subvencions. I el que faran és tindre que duplicar les famílies el que paguen. El copago ja existeix. El que passa és que ara li van a canviar el nom. No mos enganyes, senyor conseller. És més, si vol, diga el que vulga, però no insulte la nostra intel·ligència. Este món és injust perquè vostès el fan injust.